I no oblideu mai que si ens aixequem ben d'hora, però ben d'hora, som un país imparable. Lo más importante para el Barça y para la afición del Barça es quedar por encima del Real Madrid. ¡Nein! Tinc a la iaia cridant com un hincha de boca. Flash! Desobediència Cruifista, un podcast d'extrems oberts i de pressió alta. Bona tarda, bon vespre o bona nit. La realitat és força capritxosa i a vegades la narrativa d'aquesta en segons quins camps, mai millor dit, fa que el relat sigui preciós. Els dos primers equips del Barça de futbol han repetit resultat a domicili i contra l'atent rival. Repetir allò de la portada del Marca el dia que el Real Madrid va comprar, sí, va comprar la plaça d'un equip de futbol a la Lliga Femenina per tenir el seu equip en aquesta competició, seria repetir-me, i ja no tindria cap gràcia. La Covid està més que subat i pel que sé el nivell d'aquí està un pèl més alt. A poques setmanes d'acabar l'any, us aviso que ja no és estrany veure els llums de Nadal de moment apagats, els aparadors amb boletes de neu i jerseis horribles i que les plataformes de streaming et recomanin veure Love Actually o Solo en casa. Amb el fred ja instal·lat i amb les mantes reposant ja els vasos dels sofàs, nosaltres tornem una setmana més i ho farem com sempre, amb el Pau Meller, l'Álvaro Massaguer i l'Adrià Lúria. Avui sap greu, tenim una baixa, de la Júlia Sabata, recupera't aviat. No us preocupeu, que no és res greu, també dic, vaig agafar de Pau Meller al programa de la setmana passada. I avui, amb una convidada que si hagués de completar el guió del Barça de Flick amb la vista al maig, estic segur que l'acabaria a Munic. Us parlo jo, Pau Balada, i abans de començar, voldria saludar el Xavi, l'amo d'aquest preciós estudi i l'encarregat de tirar aquesta hora i poc endavant. Dit això, auba, comencem, no sense abans, tastejar i posar a prova la nostra convidada d'avui. Com diria el Johan, sal i disfruta, Marta Ferrer. Benvinguts al Centre d'Anàlisi Psicotecnofutbolístic de Desobediència Cruifista. L'espai on tractarem de conèixer les conductes i emocions de la persona que avui ens acompanya envers el món del futbol. Avui ens visita la Marta Ferrer, és guionista i crítica de cinema i un bon dia va acceptar venir de convidada a Desobediència Cruifista. Ella es presenta de la següent manera. Tinc 28 anys, sóc de Barcelona, tot i que d'aquí poc els expats em fotran fora de la meva ciutat. Guionista a la ràdio, crítica al diari, al cine la resta del dia. Infinites ganes de que em toqui l'Euromillón. Comença el test. Quin és el teu primer record relacionat amb el Barça? Passar per sota del torn d'entrada del Camp Nou, quan abans els nens petits es podien colar si no tenies seient, amb la meva mare i amb els meus cosins, i asseure'm entre els dos seients, entre la meva mare i el meu cosí, per veure jugar Ronaldinho. És el primer jugador de qui tinc record haver vist al Camp Nou. La mateixa generació, llavors. Sí, la mateixa. Si poguessis canviar una jugada concreta d'un partit de futbol, quina seria? El gol de Bojan anul·lat injustíssimament. Estem al mateix vaixell que el Xavi Martínez espavili amb els seus criteris respecte a aquest tema. Marta, en el món del futbol sovint es diu que Neymar és el rei que mai va voler regnar. Amb aquesta idea en ment, quina jove promesa del Barça t'inspira especial simpatia i t'agradaria veure triomfar, convertir-se en el pròxim rei del futbol, guanyar la pilota d'or i tota mena de trofeus en els anys vinents? És molt fàcil aquesta. No sé si compta com a jove promesa perquè ja està instaurat en el primer equip, però jo sóc molt de Pablo Paez Gavira Gavi. M'esperava un Lamine aquí, jo. No, Lamine és com el típic que fa tothom, no? Jo Gavi, sempre Gavi. Des que el Barça va guanyar 4-1 contra el Bayern i 0-4 al Santiago Bernabéu, estic com molt capficat en que hi ha guionistes al darrere escrivint aquesta història. Em va com en ell el dit tenir-te aquí al davant perquè escrius guions i passes moltes hores parlant de sèries i pel·lícules. Seguint aquesta línia, et proposo un petit joc. Podries equiparar l'inici de temporada de Hansi Flick amb algun personatge, sèrie o pel·lícula? N'hi ha molts. Hauria de ser una sèrie molt bona, perquè em sembla un inici de temporada molt bo.
I llavors, quan penso en sèries bones, evidentment em ve al cap Breaking Bad, però no és una sèrie que tingui un inici especialment fort, val, perquè va millorant. Però bueno, em quedo en Breaking Bad, va, per no pensar-hi més. Endavant. I Frenkie de Jong, quina sèrie, pel·lícula o personatge podria recordar? La pitjor pel·li que he vist en la meva vida, que és Megalòpolis. Val, ok. Has gastat la bala de Breaking Bad, perquè jo ara pregunto, sí. I Messi? Què seria? I Messi... clar... Lo Soprano, l'inici de tot, sí, igual. Sí, una pel·li així molt, molt bona... és que no... no sé, la millor pel·li... El millor director de la història, que és Steven Spielberg. Vale. Em serveix. Serveix? Fàcil. Marta, quin és el contingut audiovisual, que, en plan, millor, que s'ha fet mai en català? Plats Bruts. Oh, el vaixell, també. És l'única resposta correcta, també. Sí. Per casualitat, va celebrar... curiositat, més que casualitat. Va celebrar el gol d'Iniesta a Johannesburg? Sí, no. Això vol dir que sí. No! Molt bé! Estem molt bé! Espera, no celebrem abans d'hora. I el de la Minya mal contra França? No, no el vaig ni veure. Marta, l'altre dia em van treure el queixal del seny. Es veu que el queixal del seny no serveix per res i ha estat destinat a que s'extingeixi a través de l'evolució genètica de la humanitat, cosa que jo no sabia. El que sí que sé és que costa molt de treure, és molt incòmode i un cop extret costa un bon temps recuperar-te per tornar a la normalitat. La meva pregunta és: quina figura del Barça, ja sigui de l'equip directiu, tècnic o jugador, et sembla que és el queixal del seny del Barça? No vull caure en el meme, però... Bueno, però Frenkie de Jong. No, va, tira un altre, tira un altre. Vale. Ferran Torres. Molt bé, sí, molt Ferran bé. Torres. Sí, allà a la banda dreta no fot absolutament res. Però Frenkie de Jong està allà a la segona posició. Bueno, sí, està a l'altra banda de la boca, no? Són els sí, dos exacte, casals. Són els dos. Perfecte. Marta, sabem que ets una gran apassionada del cinema. Alguns experts diuen que quan una persona mor, en els últims instants de la seva vida, pot reviure una pel·lícula que recull els moments més significatius que ha viscut. Quan arribi el teu moment, esperem que d'aquí molts i molts anys, quin director t'agradaria que dirigís la pel·lícula de la teva vida? No s'ha fet mai aquesta pregunta. M'ha dit que m'ha dit, és boníssima. És boníssima. No, és molt bona, és molt bona. Tornaré a caure, Steven Spielberg. Val, i l'actriu? Mira, per un running gag que em fan sovint, Emma Stone. Hòstia, és que jo ho volia dir. Perquè no em diuen és la que... de La La Land, no? Sí, vale. Perquè sempre em diuen, des de La La Land em diuen que m'hi assemblo. Jo no dir, ho veig, dic, però no vull... Emma Stone. M'anava a permetre aquesta llicència, però sí, també ho he vist. Doncs ja està, ja tenim tot aquest batibull d'informació. Doncs acabem el test i fem aquest silenci. Per ara sí, a fora de testos, preguntes que evidentment es pot comprovar que no eren gens difícils. No, eren fàcils. Donar-te la benvinguda. Benvinguda, gràcies. Marta. Moltes gràcies, em fa molta il·lusió ser aquí. Com estàs? Bé. Bé, tot el sí, bé que es pot estar. Coincideixes que el fred ha arribat o que ha de venir més? No, jo vull més fred. Aneu jo no, molt no suporto la calor. Aneu molt abrigats, m'esteu posant nerviós. Jo així estic perfecte. Jo soc feliç així, moment. Sí. Vale, com esteu vosaltres, Adrià? Viu, que ja és molt. Perfecte, Álvaro. Sí, en el teu cas sí que és molt. Sí. Molt bé. Molt bé. I tu, Pau Meller? Em decepcionat perquè he intentat fer una pregunta una mica més del cinema. He pensat que aquesta pregunta és boníssima i ja es veu que he caigut en un tòpic del cinema. Bueno, no passa res. Endavant, seguim. Podria puntualitzar el carisma que em porta avui l'Álvaro Massaguer amb aquestes ulleres. No vull que caigui en això... Digue-ho per la gent de Spotify, exacte. Bueno, que s'ho imagini. Sí. Les millors ulleres que pots comprar. Porta mateix, unes ulleres de pasta que li donen un carisma. És Berto Romero i Santi Jiménez alhora. És una... Els dos alhora, eh? Sí. Sí, sí. Doncs amb aquest mix fet i ja sabent que esteu bé, tu viu, Adrià, i sí, tu, Meller, decepcionat per la resposta que dona... O decebut. No, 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 ho intentarem fer millor al llarg del programa, ara ja només pon acabar. Em sap greu, em sap greu. No passa res, jo crec que les dues són correctes, però ho hauríem de comprovar després. En qualsevol cas, tranquil, sabent que esteu tots bé, anem a veure què ens ha de dir avui qui en sap massa. Comencem amb el millor de la setmana. Anem amb 3 punts aquesta setmana. El primer, el Meneo al Clàssic femení, que li vam fotre al Madrid. L'equip que arribava per donar una nova dimensió al futbol femení segueix sense arrencar-li un sol punt al Barça. El segon, que s'han acabat les aturades de seleccions fins al mes de març. Ja era hora. I el tercer, que a Barcelona tenim un derbi de veritat i no és el Barça espanyol. Ahir es va viure al Nou Sardenya un partit preciós entre la UESA i l'Europa. El pitjor de la setmana és... Tot i el derbi preciós... és la demostració fefaent que les institucions no estan cuidant com es mereix el futbol de barri. Ahir, per sort, no va passar res greu, però que la quarta divisió nacional no es pugui garantir la seguretat i que es pugui garantir tenir un camp en condicions és una vergonya. Anem ara sí al tuit de la setmana. Aquesta setmana no és un tuit, sinó que és un formatín de TikTok del que vull deixar constància en aquest espai meu que és l'en sap massa.
Des de fa unes setmanes, el millor contingut de tot internet són els vídeos de futbolistes que comencen amb un vídeo random. Em puc passar hores i hores mirant-los i sé que els aquí presents estareu totalment d'acord amb mi. Sí. Facto. Anem al pallasso de la setmana. Segueixo amb el monotema UES Europa, però clarament el pallasso de la setmana és Àlex Cano, capità de l'Europa. El futbol és clarament passió i sentiment, però s'ha de saber controlar una mica el comportament si ets el capità d'un equip de futbol professional i no actuar com un hooligan dins el camp. I ara sí, acabem. L'MVP de la setmana és... Amb el risc que comporta aquest MVP de la setmana, ja que em pot fer quedar de pallasso, per mi l'MVP és Neymar Júnior. Està clar que tornar a l'equip del barri havent cobrat 200 milions d'euros d'un equip d'Aràbia és menys romàntic que si hagués tornat directament al Brasil d'Europa. Però siguem sincers, la tornada de Ney al Santos, en cas de donar-se, seria un tancament de preciós de carrera per un dels jugadors més especials dels últims anys. Doncs ara sí, fet el repàs com ja és habitual, continuem amb la tertúlia. Em permeto el luxe de seguir parlant, no de l'ençant massa, sinó de que aquesta setmana estarem fent un sorteig de l'edició especial de la revista Panenka. És tot un honor, és tot un honor per Desobediència. Especial per què? Què té d'especial aquesta? És el número 143, que commemora el 125è aniversari del Futbol Club Barcelona. Bueno, la revista Panenka és una de les revistes principals d'Espanya. I... van inventar un penalti i tot. I van inventar un adjectiu de... l'única persona, Panenquita. Els Panenquites venen d'aquesta revista. Però respecte a ells, eh? Ells sí que ho poden ser. Els respectem. És un honor col·laborar amb ells. Aquesta setmana estarem sortejant, no aquest, sinó un altre... ui, que es cau. Número d'aquesta revista. També hem tingut la sort de ser convidats al Camp Nou a la presentació d'aquest número. Aleshores, res, com diuen els influencers, estén atentos a les redes socials. Clar que sí, diuen en castellà, perquè tots es canvien. Sí, perquè tots parlen en castellà, gent. És tota la raó. Aleshores, farem un sorteig. Yeah, però aquesta Marta te la regalem, eh? Ah, sí, doncs, tenim aquesta i la que sortim. És per tu. Doncs moltes gràcies. Després us demanaré que me la firmeu, de record. Sí, sí, em queda lligat. T'he firmat un autògraf la meva puta vida. La firma del DNI. Des que vaig parlar amb el DNI no firmava. Totalment. Doncs això, ja ho diu l'Àlvaro, estigueu atents a les properes hores o dies a les xarxes, que aviat ho anunciarem. Ara sí, seguim. Adrià, m'aixecaves la mà tal com començava la música. Sí, digues. Vull ràpidament passar a parlar amb la Marta, que és el que interessa. Però, Álvaro, sabia que anava a parlar d'això. Hi ha un tema, no, sí, del Sant Andreu a Europa, que tu no estàs a favor de la celebració del Cano, no? Però, per exemple, Piqué, quan va fer callar Cornellà al Prat, els teus amics, què et va semblar aquella celebració? No té absolutament res a veure. Per què? Crec que Piqué simplement fa callar un cop i ja està. Amb un somriure a la cara. De manera picaresca i elegant, el Cano ho fa amb la ràbia d'un nen de 5 anys, el que li acaben de robar el bocata. Aquest és l'èmfasi, però que no estàs en contra de fer callar la grada elegantment amb carisma, no? Jo crec que elegantment i amb carisma es pot ser tot lo xulo que vulguis. Perfecte. Neymar és el primer que ho ha estat. Recupera. Era això. Ja però està. Presentador, recupera el format, que estem, ja està, perdent, estem perdent els oients de l'Europa i tampoc no ens interessa. Sí, sobretot per la samarreta que portes, que en cap cas serà de l'equip. Sí, un exemplar que va caure de la valla, un damnificat d'aquella experiència. Tu que hi eres allà, què? El millor dia de la meva vida, va ser increïble. Va ser increïble, de veritat. No havia viscut un partit així a Barcelona des del Barça-PSG, potser. Divertidíssim, de veritat. Això sí que és un derbi, el del Barça i l'Espanyol és un meme, de veritat, deixem-ho estar. Em si espavila la Generalitat amb el tema de millorar els estadis i infraestructures de la quarta major categoria i no les merdes del Cupra Arena i aquestes coses, no? Hòstia, veia pelito a la Kings League així gratuït, però bueno, ja tocava perquè aquí li interessa la Kings League. Els oients de la Kings League. Exacte, que deuen quedar zero. En definitiva, seguim amb coses del test o de l'ençant massa, perquè hi ha hagut una part del test, Marta, que m'ha agradat especialment. Quan li has preguntat sobre... crec que has estat tu, Pau Mener, el primer record com a blaugrana, pregunta típica, ja, marcada a la casa, perduts, m'ha agradat molt i es nota que hi ha una visió de guionista i cinematogràfica. Sí, perquè has dit clarament passar pel torn quan eres nen al Camp Nou, abans era gratuït, no sé ara com funciona, i aquesta imatge m'ha vingut també a mi. Sí, sí, és molt... De passar i d'estar a la falda de l'avi, de ma tieta, de mon pare. Molt sentida. Tens seient, tu, pel Camp Nou? Sí. Bueno, la meva família, en tenim tres. Molt bé. Llavors els anem sortejant. Vius per allà, vius per la zona. T'he preguntat abans sobre si fa pinta de que aviat hi jugarem, si l'estructura... Com veus l'estructura? No fa pinta. De portes com a fora, eh? Jo crec que no fa... Bueno, des de fora costa de dir. Jo m'atreviria a dir que al desembre no arribem. No, al desembre no.
bueno, hauria d'haver un miracle perquè arribéssim al desembre. Al gener, ja veurem. No ho sé, no ho sé. Al febrer, els vuitens de la Champions els jugarem allà? Al Camp Nou? Et dic allà, quina falta respecte. Allà, en el nou Spotify Camp Nou. En el nou Spotify Camp Nou? Sí. Paraula de Marta. Per dir alguna cosa. Aquí, home, una veïna no pots equivocar. A mi m'agradaria molt, jo tinc moltes ganes de tornar al Camp Nou. Però com a veïna, tantes ganes com a veïna de les Corts, com per acceptar, per exemple, que es construeixi de nit, que jo fa temps que defenso que això... És que jo estic en una banda de les Corts que no em molesta. Doncs no, em queda molt lluny el Camp Nou. Que facin, aleshores, que facin. Ja. Els derruïdors Camp Nou ja pico i pala. Fotran la seva queixa a Twitter. I ara ja, anant a la part on podem desenvolupar més amb la teva carrera, amb tu doncs, com a guionista i alhora també col·laboradora a mitjans de comunicació, amb què comença la teva carrera com a guionista? Jo volia ser guionista de cine i tele. I em vaig quedar pel camí. Sí, perquè a mi sempre m'ha agradat molt el cinema i la televisió. Aleshores, jo volia fer guions de capítols de sèries, de pel·lícules. Passa que, quan feia la carrera de comunicació audiovisual, uns amics van muntar un podcast. I jo no havia fet ràdio la meva vida. I l'havia escoltat molt, perquè a casa meva sempre hi havia una ràdio posada. Teníem ràdio fins i tot al lavabo. I aleshores vaig dir, bueno, jo no he fet mai ràdio. Però em van dir, vols venir a fer una secció d'estrenes? Vaig dir, vale, va. I llavors m'hi vaig enganxar molt. Quin any era això, perdona? Com es deia? Any i com es deia? Jo crec que era segon o tercer de carrera, o sigui... 2019? 2000, no. Ai, 2016, 2000... Ah, clar, que és un any més gran. Sí. I aleshores es deia Gràcies a l'Acadèmia, que és un gran nom de podcast, sempre ho he pensat, que algun dia si faig un podcast el robaré. S'hagués penjat. Pot ser que s'hagués penjat, hauria de fer una feina d'arqueologia, pot ser. Estava a iVox, em sembla. Vam fer pocs capítols, perquè després ja vam anar fent coses diferents. Però em va agradar molt, i aleshores a l'hora de fer les pràctiques vaig triar fer ràdio. I vaig entrar a Catalunya Ràdio amb unes pràctiques, fent el matí de Catalunya Ràdio amb la Mònica Terribas, i allà vaig conèixer el Roger Escapa, i després ell va anar a fer el suplement, i ja com que m'hi vaig quedar. Hòstia, Catalunya Ràdio, realment no us tenim tan presents, perquè aquí de RAC1 ha passat tot Cristo. Ja. Hem vist que ja no ens han donat feina, i ara comencem... Ens ha tocat posicionar-nos amb la US i Grup Godó. És el nostre format que hem escollit. Sí, sí. Mònica, t'arribes, eh? Sí, et volia preguntar, tens algun tipus de mentor o mentora a la ràdio? Aquells primers anys que comences, hi ha algun personatge peculiar que et marqui especialment? No, tot aquell equip del matí de Catalunya Ràdio es va portar molt bé amb mi. I la Mònica Terribas sobretot, perquè després vaig haver de fer una substitució i van apostar per mi perquè acabava de fer les pràctiques i això, i sempre els hi agrairé. Tot aquell equip es va portar molt bé amb mi, em van ajudar molt, em van explicar moltes coses. I després, evidentment, el Roger Escapa, que és qui jo no era ningú i acabava de fer unes pràctiques i es van tomar un buc insígnia com és el suplement i va dir, jo confio en tu perquè vinguis a fer de guionista. I jo, vale, gràcies. I fa 7 anys. Els periodistes, i a mi també com a no periodista em passa, tinc bastant idealitzat el que és la ràdio. Sovint se'n parla molt bé de la televisió pot donar l'aparador, la fama i tal, però no abandonis mai la ràdio. Hi ha com una mena d'idealització al darrere. Tu, la idea que tenies abans d'entrar a Catalunya Ràdio i el que estàs visquent ara, fins a quin punt s'ajusta? L'expectativa realitat? Sí, jo crec que tots tenim al cap, en plan, todos los hombres del presidente, no? En plan, destaparem el Watergate i ens donaran un superpremi. I clar, evidentment no és això, perquè allò va ser una cosa molt específica. Però és veritat que la ràdio té alguna cosa que t'enganxa. No et sabria dir el què, però un cop... Bueno, és com fer un podcast, no? En plan, un cop comences... no sé, la ràdio i la tele, algun cop he fet tele i sempre estic com molt rígida, molt sèria, perquè estic pendent de que hi ha càmeres, de que hi ha llums, de que no sé què, i la ràdio jo sempre tinc la sensació que no m'està veient ni escoltant ningú, llavors et dona com una llibertat que jo crec que no tens en cap altre mitjà i això és bastant guai. Atrapa. Sí. Ens passa sovint que hem de posar pitos perquè ens sentim tan lliures i tan tranquils que diem barbaritats. Clar, es donen compte. Jo et vull preguntar, has deixat el somni d'acabar fent guions algun dia enrere o és algo que encara està latent? Sempre està latent. Jo escric molt pel meu compte. Aleshores, sempre tinc com projectes allà a l'ordinador que dius, bueno, igual algun dia, si s'acaba el suplement o el que sigui, doncs ho entomaré. Però és veritat que ara ja m'estic redirigint cap a un costat que potser a la uni no havia tingut tan clar, que és això de fer crítiques i anàlisi i això, que també m'agrada bastant. I de moment crec que tiraré per aquí. Ara, si la cosa, no sé, tomba gaire això, potser, mira, acabo fent un plats bruts. Clar, però és que la ràdio pot ser un trampolí per escriure... Són vasos comunicants, no? Pot ser, per escriure guions, a vegades. Collons. No ho sabem. Però pot ser, si ho dius tu, potser sí que també pot ser que hagi rajat tant. A competència algú l'escriu, no? Quan prenem de programes de Catalunya Ràdio, que no surti d'aquí, hi ha guionistes al darrere, no? Pot ser una sitcom de la ràdio.
Podria, tinc molt material per fer una cinta de la ràdio. Segur, és una idea que tinc allà. Jo vinc sense cobrar, eh? Moltes vegades a la redacció faig la broma. Si hi ha algú del suplement que ens està veient, ho sabran. Faig la broma de tinc tant de material que un dia faré una sitcom i tots sereu personatges. Cuenta com i espada, eh? Gratis. No cobro. Com The Office, però d'estudio. Per fer què? Qualsevol personatge que l'ajusti. Comentaves el tema de crítica cinematogràfica i a mi, i també va ser a la carrera, no t'ofenguis, se'm va dir que la persona que és crítica de cines i televisió és un director o directora frustrat. Estàs d'acord amb aquesta afirmació? Jo crec que hi ha molts que sí, que ho són. I hi ha d'altres com jo que ens hi hem trobat pel camí i ha estat en plan, val, doncs està bé això. Jo no he volgut ser mai directora, ni a la uni tampoc. Qui vol ser director? Plan, no, jo darrere les càmeres i sense fer gaire cosa de responsabilitat. Sempre, no sé, crec que has d'estar pendent de tantes coses i has de tenir tanta visió que... No, em supera, és una cosa que no m'interessa gens. I sobre ara que anàvem també tema càmera, cine, televisió en general, ja connecto amb el tema futbol i esports, que portem 10 minuts i crec que, bueno, jo crec que diverses pistes s'han donat, però en qualsevol cas, ja fa bastants anys que s'està com serialitzant molt l'esport i el futbol sobretot, a plataformes, que aquí hi ha 30.000 exemples, que si el Drive to Survive de Fórmula 1, el documental de Jordan, i els 200 exemples de sèries de documentals de temporades d'equips de futbol. No sé si us sona això, Valor or Nothing, que hi ha una del City, una de l'Atlético, i de més, però és que ara el més tonto té un documental, i no ho dic com una frase feta. Vull dir, al final Sergio Ramos va fer el seu. Dins tot aquest món, i fora de la ficció, del que és purament documental, vosaltres... Què recomaneu? Heu vist? O sigui, sou seguidors d'alguna en especial? Teniu alguna... O sigui, no parlo de ficció, Lluís, és el teu terreny. Sí, sí, jo estic malalt, però és que sempre dic el mateix. Quin? Amb quin et quedes? El del Núñez. El del Núñez, el de la Borda. És que és boníssim, el del Núñez. No, Marta, no, la Marta i jo ens entenem. És que és boníssim. Mira, per entendre... És que m'encanta el Núñez. Boníssim és, però... Si vols entendre el Barça, ara ens explicarà. Exacte. A veure, és que estic... No, però és que ja no ens quants documentals. Són tres documentals. És el del Figo, el del Figo, el del Núñez i el de la Borda. Potser ha dit 17 o 18 vegades aquesta... Puc afegir fins i tot el de Romario, que està molt bé. Però mira, el primer de tot, el de Figo, tu l'has vist a Movistar? No l'he vist. És espectacular. Boníssim. És espectacular, perquè t'ensenya una mica el... Mira, primer hauríem de veure el de Núñez. Un cop has vist el de Núñez, sí, ja pots entrar amb el de Figo. Un cop veus el de Figo, ja pots entrar amb el de Ronaldinho. M'encanta algú un cop... dient-li una crítica. No, però... No està bé, és que me'ls he vist moltes vegades. No consumeixo gaire, vull dir que... I el de Ronaldinho et porta el primer mandat, el primer any de mandat de Laporta. Jo crec que si fas això ja coneixes la idiosincràsia del Barça. Has fet un fil de Twitter i explicant això, pot ser? No, però faré. Ja has donat una idea i ja el tens treballant demà. Sí, sí. No, és que... Hòstia, és molt bo, eh? Si no és molt bo, és molt bo, és veritat. Altres recomanacions teniu? Tu, Marta, tens alguna recomanació? De moment anem al que és no ficció. De no ficció. Perquè la gent ha abusat molt, però hi ha alguns molt bons, considero. És que el de Núñez m'agrada molt. És que és molt bo. Núñez és un personatge que a mi em desperta amb molta simpatia i que sempre em sap molt de greu no haver viscut el seu mandat. Hòstia, hauríem rigut molt, eh? Perquè jo, és que cada dia dic una frase del Núñez. O sigui, és que m'encanta. De veritat, és un personatge que em fascina. I és quan més graciós que el de Cracòvia. És més sí, graciós sí, sí, que el de Cracòvia. Sí, supera la ficció. I quan va sortir el documental aquest del 3CAT, el de 3CAT, no estem parlant? Sí. O sigui, me'l vaig veure, però en no sé, les hores que dura. És que no vaig anar ni al lavabo. I a tothom que veies, has vist el documental del Núñez? Vull dir, sí. Et dic aquest, 100%. 36, eh? És que sempre surt el 36. El de... Puc recomanar un de no ficció? Sí. El de Carles Tamayo és boníssim. De sí, com... però d'esport. De si la pedrastia et sembla un esport... Jo l'esport... Preguntava per esport. Vaya esport més raro, loco. No, perdó. Una mica delicat, eh? Jo el que he de recomanar, sí o sí, sempre dic malament el nom, és de Simone Biles. Es diu Biles? Sí. Aquest documental em té totalment fascinat. Què li volies dir, Baileys? Sí, és que aquí aquest programa li vaig dir Baileys o Baileys o Baileys. Volia americanitzar-ho més al compte. I tu, Pau Balada, que també ets molt cinèfil, és el que més d'aquí, del grup. Molt cinèfil. Ícaro, ja s'està tirant el rotllo. No, te l'has inventat, aquest. Te l'has inventat. És el de dopatge. El del dopatge al ciclisme, que té un Òscar. He anat al més típic, que deu tenir més de 10 anys, jo crec. Què explica? Sí, tant. Doncs és una trama de dopatge que va haver-hi a l'equip olímpic de Rússia entre les Olimpiades del 2008 i 2012, si no m'equivoco. Armstrongs. I un periodista fa la prova en base a un doctor que va ser totalment desterrat de Rússia de com portar... O sigui, perdó, m'estic explicant fatal. L'argument és d'un ciclista amateur
vol dopar-se perquè està permès dopar-se en una competició. Vale. I amb qui ho fa, descobreix que és un doctor que estava relacionat amb una trama de dopatge que va haver-hi amb l'equip olímpic rus entre els anys 2008 i 2012. Jo, vaya trama, aquest, aquest doctor ara mateix és... No pot trepitjar Rússia, no, no estan buscant. Com es diu? És testimoni protegit als Estats Units. O sigui, està vivint als Estats Units amb un canvi d'identitat i tot això, perquè si el pien els russos, sóc diuen que el pelen. Té el micro obert a desvalència. Sí, 100%. Sí, segur que no entendrem. Esportiu... Aquí tens el meu braç. El Carles Tamayo és un esport una mica... Carles Tamayo és un esport una mica estrany, però l'esportiu s'ha de mencionar el de Michael Jordan. Sí. Oh, home, sí. Sí, sobrevalorat. No t'ha acabat, eh, Marta? És que no m'interessa el bàsquet. A mi el futbol... No, tampoc, però és que allò té una narrativa molt ben... Guai, eh? Sí. Ja, no, bueno, ja me'l miraré. Però em costarà, eh? No l'has vist? No, és que no m'interessa el bàsquet, no m'ha interessat mai. T'he de dir que si no el vols veure, l'únic que val la pena és el segon capítol, que és el de les Olimpíades de Barcelona. Sí, ah, sí, sí. Miraré això, faré això, miraré el segon capítol. I... Tinc una pregunta que ara m'ha vingut al cap. Clar, el fet que tu siguis guionista, que t'interessi tot el tema del relat i tal, et va perfecte ser del Barça perquè és el club amb un millor relat. Sí. Estàs d'acord amb mi que no hi ha club que té millor relat que el Barça? No, i tota l'estona hi ha plot twist, tota l'estona hi ha girs de guió, hi ha coses que no t'esperes, no pots estar mai tranquil, però sempre hi surt alguna cosa. És perfecte, per fer una sèrie seria perfecte. Creus que això t'ha marcat d'alguna forma? Que això m'ha marcat? O podria marcar, en plan, el Barça potser m'ha influenciat a l'hora de llegir certs guions? M'agrada molt la pregunta, perquè estic pensant en la part contrària, és a dir, amb gent que ha sigut purament desgraciada en aquest món. Clar, per exemple, seria una putada per tu ser del Madrid, perquè només hi ha el discurs guanyador, saps? És com poc atractiu. Té poca gràcia ser del Madrid. Jo m'avorriria, crec, que si fos del Madrid, perquè un altre Champions, quin pal. Com que no té emoció. Quina llàstima. Guanyar una quinzena. Hòstia, quantes llavors? No teniu aquesta sensació quan el Madrid està a punt de guanyar un altre Champions, que és una... És que ja no tenen valor. O sigui, a mi m'agrada guanyar-les cada X temps, amb molt esforç, suant, sang... Exacte. I si les guanyessin com a xurro, dues seguides, no tenia gràcia. Però dues seguides. Sí, o sigui, es crema la ciutat. Jo em torno absolutament boig. Jo estic plorant. El dia que guanyem la segona seguida, jo estic plorant, que no m'ho crec. Esteu obviant el que ha de passar, i és trobar-nos en una final de la Champions contra ells, i si guanyem, les 15 molt. Champions queden completament esborrades. Això m'encantaria. Amb el desfibrilador al costat, però a mi m'agradaria... Amb el metge del ciclista aquell. Jo necessitaré el costat més. Però a nivell narratiu et carregues qualsevol Champions del Madrid, des del meu punt de vista. Però això ho fa la Masia, eh? Ui. El model de club. Això és la Masia i el model de club. És a dir, al posar-li un rerefons, sí, al com, uh-huh, que sempre dius tu, és el que fa que... La Masia és un pilar fonamental. Sí, bueno. El catalanisme... Sí, però tu també pots crear un pilar diferent. No dic que els catalans som molt catalans, o sigui, mm-hmm, que som molt particulars els culers. És molt difícil ser del Barça. I avui pensava també que els catalans tenim el Barça com a substitut d'una selecció catalana. És que al final ja estem lluitant contra un estat, no és el Madrid. També és veritat que és difícil, però no tant. És a dir, al final som un club, el club més guanyador de la història, vull dir, dels clubs més guanyadors de la història. És a dir, al final ser del Barça no és ser... Clar, de l'Espanyol. Sí, però fins i tot... L'Espanyol, pobres, saps? Que pujan i baixen, l'Edu de Batlle com estava de tris l'altre dia. Saps? Però fins i tot Pep Guardiola, en el documental Take the Ball, Pass the Ball, que no l'he comentat, però que és molt bo. Un obligatori, també. És un obligatori. I a la roda de premsa, quan juga contra el Madrid de Mourinho, en aquell moment que hi ha quatre clàssics al mes d'abril, és molt curiós perquè ell juga el relat a vendre's com un equip que ha perdut molt. Nosotros hemos perdido mucho. Y a veces ganamos y la gente se queda con nuestro relato, no sé qué. Però també som un club que ha venut part de la derrota com a idiosincràsia. Que això, és una falsa militància. Perquè els catalans són perdedors de... El nostre himne serà una derrota. Això és perquè som catalans. Ve d'aquí. Hem comentat el tema de no ficció, però jo també vull entrar a la part de ficció. I és que fa uns anys vaig anar a una xerrada d'Aitor Lagunas, periodista esportiu i un dels editors de Panenka, evidentment. I li vaig preguntar sobre sèries i pel·lícules que ficcionen el futbol. Ell va explicar-me que hi ha menys pel·lícules sobre futbol perquè, evidentment, la gran fàbrica de pel·lícules i de ficció audiovisual en general és als Estats Units. I allà, doncs, el futbol de debò, és a dir, el nostre, doncs no és que sigui l'esport més seguit. Però també m'explicava, i aquí ve lo interessant, fixeu-vos, reflexioneu sobre això, que el futbol és l'esport més difícil de coreografiar. Enteneu per on vaig? Sí. I vaig parar com molta atenció a això i em vaig fixar moltíssim en pel·lícules on es veu futbol. Què en penseu? Què vols dir? De recrear una escena en la qual... Exemple, un llançament... Campeones. No, el campeones juguen a futbol. Juguen a bàsquet, tio. Hòstia. Però, per exemple, la típica escena de, jo què sé, futbol americà, Friday Night Lights, qualsevol pel·lícula de futbol americà, una passada amb aquell maló que tenen, que no sé què collons li diuen. La coordinació. Bueno, no, la passada, el moviment de la passada, que és molt més cinematogràfic, la recepció i la passada, que no una jugada de futbol.
estic, puc estar d'acord. És que ara mateix a nivell... Bueno, tu saps, et ve contingut cinematogràfic relacionat amb el futbol? Bueno, a mi em ve el cap Ted Lasso, la clar, que és la gran sèrie de futbol dels últims anys. Ai mai, pichichi, em ve la que s'avecina. No, és l'única que em ve al cap. Va, doncs, ja. Hem anat de l'extrem més elevat possible al més inferior. Espectacular. Jo estava pensant aquella del penalti més largo del món. Déu-n'hi-do. No, però Quiero ser como Beckham també s'intenta recrear bastant. Molt bona. Sí, és molt bona, Quiero ser como Beckham. Em va flipar la del Muñoz, del Newcastle, que després fixa pel Madrid. No me'n recordo mai del nom de la pel·li. Hòstia, el que alguna toqués, que està a Netflix. Sí, és un jugador del Newcastle. O sigui, en primera part... Bueno, un jugador espanyol que comença a triomfar des, molt humil i Newcastle. Estava patrocinada pel Madrid, vull dir, el Madrid amb Siemens, surten els jugadors del Madrid, surten els jugadors del... Estàs parlant de Quiero Ser Como Beckham? No, és una pel·lícula que va de que és el... Us busco el nom. És el protagonista. Crec que està a Netflix. Jo me n'he adonat que les millors pel·lícules que parlen sobre futbol són les que la història principal no va del futbol. És a dir, Fever Pitch, que és excel·lent, la història d'un aficionat de l'Arsenal, remake americanitzat amb els Boston Red Sox i els New York Yankees, i Green Street Hooligans, que no és que sigui un periculón, però va de la vida dels hooligans del West Ham, amb el qual sí, no tenen l'excusa d'ensenyar-te futbol. Molt bé. I aquí, doncs, bones recomanacions. M'agrada bastant. Tema Ted Lasso, és que ho vaig veure a la teva, com es diu això? La capçalera, la capçalera de Twitter. De Twitter. Sí. Per mi, o sigui, si fos entrenador de futbol, seria obligatòria per tots els meus jugadors o jugadores. Obligatòria. I passaria a revista, i voldria resums. S'ha de veure. Hi ha una escena de l'última temporada que vaig posar a Twitter, ara crec que és de l'última temporada, que el Ted Lasso fa com un discurs hipermotivacional sobre perdre, sobre guardar la motivació, sobre som molt afortunats d'estar fent el que estem fent i hem d'anar totes a una, que quan va sortir era l'època fosca del Barça de Xavi. Hòstia. I vaig fer un tuit dient o sigui, que algú posi això, sisplau, al vestidor i que s'ho mirin i s'aprenguin el missatge. Perquè sí que és veritat que és d'aquelles sèries que dius, a la vida real no passa això. O sigui, els jugadors de futbol no són així i no tenen aquesta mentalitat i no funciona gens així. Però és una sèrie que a mi em va fer reenamorar-me del Barça. Perquè, clar, veníem d'aquelles èpoques fosques, que era molt difícil ser seguidor del Barça, i recordo al final de la primera temporada, el penúltim capítol de Ted Lasso, que hi ha com un moment així molt èpic que deies tu ara d'això, de coreografia, de no sé si és un penal o alguna cosa així que fan, sí, i que sí. Es juguen alguna cosa molt important que ara no recordo, i vaig tenir pell de gallina i vaig pensar, uau, això és el que jo havia viscut amb el futbol i amb el Barça. I arran d'allà una mica em vaig com reconciliar amb tot aquest món. Haurem de fer els deures. Perquè sí. T'ho recomano, però... És molt bo. La tercera temporada no està gaire bé. Però la resta mola. Apple TV, aquest. No? Sí, raro que, clar. És Apple TV. Bueno, no, és barat, Apple TV. Un dispositiu que pugui registrar i tenir 6 mesos gratuïts i al·lucinarà. Ah, sí. Ah, molt bé. Hem tocat el tema... música, no va dir. Sèries, televisió, documentals, ficció, no ficció, i ara sí, em faltava posar la part de la música. I enllaçant amb el tema documentals, hi ha hagut un documental que s'ha estrenat recentment també a 3CAT, que és el del Nou Clam. M'encanta. Sí, M'encanta. Oh, sí? Estic obsessionada amb el Nou Clam. M'està passant com amb el documental del Núñez, que tant? Vaig parlar aquest dient, extrem. Heu vist el Nou Clam? Sí? Jo és que el segon capítol no l'he vist perquè em van dir que era fluixet i em vaig desmotivar. Però ara no recordo quin és el segon. El del Guardiola. Clar, per mi gastant una bala massa ràpid, que és l'entrevista amb Guardiola, que jo crec que hauria de ser gairebé l'últim, perquè però... després aquell episodi fa baixada. Ah, amigo. Un cop fa l'entrevista amb el Guardiola, a mi se'm va fer lent, però l'entrevista amb el Guardiola... Bueno. A mi m'agrada molt, perquè trobo que el Barça és l'excusa. O sigui, el cant del 125, que també és un tema, és l'excusa per parlar de Catalunya. Per això abans deia, no? En plan, el Barça és Catalunya. I és una cosa que potser amb la... gentrificació i la globalització i tot, se'ns està oblidant una mica que el Barça al final som els catalans i és Catalunya. I em sembla molt hàbil el que fan tot, bueno, el David Carabén i tot l'equip del Nou Clam, amb l'excusa del Barça parlar de Catalunya des d'un punt de vista que no és carca, que no és el típic del pa amb tomàquet, o sigui, les sardanes, tot això, però des d'un punt de vista com molt fresc i realment jove i nou. I, ostres, m'agrada molt, està molt ben muntat, els testimonis estan molt... Vull dir, és veritat que gasten la bala de Guardiola, també tinc la sensació que Guardiola tampoc diu res que no hagi dit ja, perquè no, ho ha dit però és que qualsevol paraula que digui... No es clar, però jo què sé, ara el proper sortirà Luis Enrique, que a mi sempre m'agrada molt sentir-lo. Hòstia! No. Sí. És el que t'agrada... Fem aturar aquí. Què és el que t'agrada de Luis Enrique? Jo us vaig tirant coses. Què és el que t'agrada de Luis Enrique? Què és el que no m'agrada de Luis Enrique? A mi és un tio de puta mare, a mi Luis Enrique. Com a entrenador em sembla molt bo. Crec que va fer molt bona feina al Barça. No, eh? Jo era un gran defensor, però cada
cada partit, t'he convençut, de, cada partit de Hansi sí. Flick m'agrada menys Luis Enrique. Ah, guai, jo no per això. Aquí per això, no ha triomfat mai més fora del Barça. I va per això, a mi això no em sap greu, la gent del Barça només triomfa al Barça. Xavi Hernández no hauria triomfat fora, Guardiola... Aquí hi ha un tema. A tu que t'agraden els guions i els relats, no vull semblar tampoc paternalista, però Luis Enrique és una persona que es ven de portes cap enfora com poderoso con los poderosos. Una mica de... Mira, parlant abans de documentals, el del Luis Enrique està molt bé. Massa percussió, no? Molta percussió, el primer episodi és insuportable. I potser calma't de fer tant d'esport, Luis Enrique, sí. No passa res, no cal sí. que cada vídeo una mica d'Office, facis... també, algunes escenes. Molt, sí. A mi és que és un tio que en roda de premsa em queia bé, m'agradava els tasques que fotia els periodistes, i Víctor va fer Malo. Molt bona carrera al Barça, no sé, a mi em cau bé, és sí, un tio guai. Però, és una mica arrogant. És que no he pogut acabar d'explicar. Perdó. No, és cosa teva, és que si no se m'oblidarà perquè tinc TDAH. La qüestió és que... ell presumeix que és poderós amb els poderosos i que no es casa amb cap figura del vestuari i que a ell li va molt bé tenir-nos a tots controlats quan és una persona que en el moment més delicat de la seva carrera, gràcies a baixar-se els pantalons davant la MSN, va permetre guanyar el triplet. Aquest fet. El fet que cedís Messi li va donar un ultimàtum. Li va dir, o em poses com a titular... Com ho va dir, Messi? Com va dir? Collons, no van entrenar el dia següent a Noeta, i Xavi Hernández ho explica moltes vegades, que ell va fer de mediador i que hi va un moment que la directiva va haver de dir o Messi o tu. I va dir els dos, però es va haver de baixar els pantalons... Però vam guanyar el triplet. Clar, però també i això va, o sigui, és una mica dark el tema aquest del Barça, perquè això va fer que Bartomeu guanyés eleccions i... Però vam guanyar el triplet. Sí. Per segona vegada. I l'última Champions. Aquí, alguna cosa feia bé. Amb tot hem coincidit menys amb això, Marta. Sí, però després ens va fer un favor Luis Enrique comprant Dembélé. Això no se li reconeix. Ens va eliminar l'any passat. Bueno, però ens va fotre el carro de Dembélé. Se'l va endur. És veritat, i ha jugat Lamine gràcies a això. Clar, bueno, ara sereu tots fans de Luis Enrique. Sí, però per una cosa negativa. Saps? Però, no és una cosa bona per ell. Destacar el que no va bé pel Barça. Clar, Luis Enrique, Luis Enrique a l'eliminatòria de l'any passat no queda precisament gaire bé. No. Perquè la nada, Xavi és dolentíssim, se'l jala amb patates i a la tornada, no sé per què Araujo li dona per tal, estem a semifinals de Champions. Bueno, i el guanya el Borussia Dortmund, que era 6è de la Lliga o 5è de la Lliga. Vull dir, bueno, i aquest any està 25è, Llums i ombres, No em fareu canviar d'opinió sobre Luis Enrique. No, però teníem el debat. Hem començat amb el tema del documental del 125 aniversari, que el següent capítol és Luis Enrique. Hem quedat així. Pot ser que algun altre sigui Flick, perquè he vist alguna imatge. Sí, l'últim que han fet és el de Flick. Però el que sí que tenim clar, i és que el nou clam, o els nous clams, de moment, perquè no tenim cap escollit, perquè no sabia de què estic parlant. La setmana passada es van presentar les tres propostes d'himne, o cant, digueu-li com vulgueu, del 125è aniversari del Barça. Els socis poden votar, i en uns dies, doncs, a la gala d'aquest 125è aniversari, s'anunciarà el guanyador. Sense entrar de moment amb l'opinió, entenc que tots els aquí presents els heu escoltat. I sí. Més d'una vegada. Sí. Val, per desenvolupar aquest tema, avui em toca a mi, necessito que em tirin una sintonia que us serà familiar. T'agrada aquesta sintonia, Marta? Està bé, sí. Mira com puja, Torna la sintonia de referència del podcaster en català. Ara baixa. I ara puja, ja me'n recordo com funcionava. La qüestió, ens podríem passar la resta de la secció escoltant aquesta sintonia, però hem d'anar per feina perquè avui analitzarem les propostes de l'himne commemoratiu del 125è aniversari del Barça. N'hi ha tres i només una d'aquestes, un d'aquests himnes serà el guanyador. Abans de que es faci de forma oficial, la junta directiva de Joan Laporta m'ha demanat que passi el filtre per Desobedient Sacrifista. Llavors posarem un fragment de cadascun dels tres himnes i els anirem comentant i valorant. Us sembla bé? Perfecte. Endavant. Els he ordenat de pitjor a millor. Segons el meu criteri. Segons el meu criteri. Vale, ja m'anireu dient si esteu d'acord o no. Comencem pel primer. Aquesta l'han presentat perquè ja estava feta. Del Bressol a l'infinit és una cançó que ens aboca tant a la infantesa que directament ens trasllada a la classe dels cargols de P5 o a qualsevol opening d'una sèrie de l'antic Superter, rotllo El Rovelló o qualsevol merda d'aquestes. Podria ser un opening del Rovelló. Què us fa sentir? Maricel, tristesa. Tristó. Tristesa. Sí. Poc inspirat. El compositor és el de Maricel, vull dir que té totes les... Sí. Doncs, tenia no,
com que l'han presentat per presentar-la, però... El pot petit, no? Una mica, també, sembla. Sí, és com que per Gladiator queda bé, però no per un himne. Anava a dir, per una versió, una versió adolescent de Gladiator, sí. La que és menys 18. Per mi és una versió menys 18 de Juego de Tronos. I amb una tornada en major, sí. Que la fa alegre, però... És desconcertant. Per mi és, si la Noemí Galera aquesta d'Operació en Triunfo i l'altre, com es deia el que feia classe d'interpretació? El Manu Guix. Haguéssim fet els dos amb la música de Pirates del Caribe. Saps? Si els direm a contactar, és terrible. Àngel Llàcer, no? Àngel Llàcer, infumable. És absolutament infumable. Estic d'acord. Quina nota li posem? Un 2.5. Sobre 10. És un insult a la història del Barça, aquesta cançó. No, 3, tampoc tant. Tampoc un insult. Però... Però és el que he dit abans, l'han presentat perquè no tenien molt més material que presentar. Està bé que l'han posat a la tercera, perquè en sapiu que... Va, entre un 2 i un 3 li posem, no? Sí. Sembla bé. Vinga, va, anem a pel segon himne. Penso en tu i se'm fa menys dur. Exactament el què? El què? O sigui, és una frase que podria posar jo quan tenia Fotolog, que quan no vaig superar a una ex que em va deixar pel Josep, una persona que anava amb moto, em va posar una foto amb una pilota de futbol, en plan, si pienso en ti se me pasa todo, saps? Potser se'm fa és aquesta la frase. Menys dur el fet de ser catalans, no? Que sempre estem què? Derrotats. Exacte, però, què és això? Se'm fa menys dur el què? Sabeu perquè té alguna cosa aquesta cançó, eh? No n'ha acabat de fer clic. Sona bé, però la frase aquesta de... Se'n fa menys dur. Després de la hack aquesta, que no acabo d'entendre. Sí. Segur que és barrejant l'electrònica soft amb un... És que hi ha un moment que la cançó, i ara el Xavi m'ajudarà, sembla una puta classe d'Aquagym. Què és això? És moment d'agafar el xurro i és... Vinga, Teresa, a la gestionaria. Un, dos... Ve Vinícius al Camp Nou i cantem això i acabem a la comissaria sense haver fet res. O sense haver fet res. O sigui, no, ja. Què és això? Què és això? Què és això? És terrible. No, no sé. És dolenta, però... A mi aquesta no m'agrada. A mi m'agrada. Sí, a mi m'agrada. La provem. És molt a oques grasses, però... Sí, bueno, és que de fet... Sí, aquesta és la que fa ell, no? La que fa el... Totes les fa ell. Totes les fa ell. Totes. Sí. Pensava que la tercera... O sigui, la, però aquesta especial... No. Bueno, i, clar, ara posarem l'altra, però... Un 5 raspat. No, jo li poso més bona nota. Jo li poso un 7 o un 8, eh? A mi m'agrada aquesta cançó. Per mi és un 6.5, eh? 6.5. És un 6. Sí, està bé. Està més a prop del 7 que del 6. Doncs... Podem parlar de la comparació amb el Celta? Per què l'heu comparat amb el... No, no s'assemblen absolutament res. És que crec que no era aquesta. Per mi la Celta és la que ve, eh? Pues sóc idiota. Anem a pel tercer himne i millor segons el meu criteri. Brutal. Porto l'escut al pit que em protegeix el cor. És una frase... Perfecte, lapidària. És una frase molt per tu. Imagineu, molt per mi, està fet a mida. Al final, imagineu-vos un Barça guanyador i poder escoltar això. Feta pels dracs, cantada pels dracs i per l'Orfeo Català. És molt millor del que ens mereixíem. O sigui, supera el que fa normalment un català i el que fa la gent del Barça. Era tan fàcil fer una cançó de merda i han aconseguit fer una cosa que és dificilíssim, que és fer una cosa ben feta. Té un punt de Guillem Gisbert en el sentit de que potser la primera escolta no t'emociona especialment, però a mesura que vas escoltant-lo i et vas... et vas situant... T'ho compro, perquè jo de primeres és el primer de la llista de Spotify que hi havia. No em va... O sigui, no és la que li vaig treure més coses, de fet... Vaig reconèixer a primeres que la segona era la que tenia com més musicalitat i la que veia com més viable com a candidata a cant del 125è aniversari. Però ara rectifico. És aquesta, és aquesta la que enganxa, diguéssim. A mi també m'agrada molt i m'imagino molt al Camp Nou cantant-la, que això és molt important. És cantable. Comentar ara pots fer la pregunta. Ai, digues, no, comentar que els socis encara estan a temps, eh? Encara es pot descarregar l'aplicació de socis, entrar i votar la primera cançó. Si heu de votar qualsevol altra cosa, no cal que us descarregueu la... No, perquè has notat 3-1 o sigui, has fet 3-1-2, no? No, 3-2-1, perdó. Sí, exacte. És a dir, la pitjor és la tercera. Vale. Jo vaig escoltar 10 cops la segona i un sentiment i m'encantava. I aquesta l'he començat a gaudir. És el que has dit tu. I és que vaig fer totes per igual. És a dir, has hagut d'escoltar les quantes vegades i situar-te i pensar en Rafinha jugant millor per sobre les seves possibilitats. Segueixo dient, segueixo dient que no és... El rotllo Celta no te l'acabo de comprar, eh? Per mi sí, la percussió, la lletra, té un punt gairebé... No sé, té moltes coses, té molts matisos. Jo entenc que recordi en tant que l'última estrofa es fa rotllo a capella, amb la percussió i amb moltes veus de fons, però també al final, si és un cant i un himne, l'himne del Barça actual,
també és per un cor, el que, vull dir, interpretar per un cor. Aleshores, aquesta és la que hi ha un tros que recuperen el càntic de, del Barça sense suport? No, aquesta és la segona. Això sense la veia guarrada, això. Sí. Sí. Molt d'acord amb tu. Sí, com perquè la gent digui, que xula, però no. I de fet, direm una cosa, digues. Que va ser la vegada que, a la primera escolta, va ser amb la que més vaig connectar precisament per això, per aquesta eina. I una reflexió, era molt fàcil caure en som més que un club, el Barça és més que un club, els valors... És el que fem aquí. Han caigut zero en més que un club i els valors. Han caigut purament en l'estima a un club i porto l'escut que em protegeix el cor com un discurs super de guerra, de persones que estan lluitant en una guerra. És meravellós. Sí. M'encanta, m'encanta. Cap de les tres, però, està a l'alçada de l'himne del Barça. Per sort. Clar, per sort. Sí, si no tindrem un problema. Si no, aquí es lia un. Que és preciós. Doncs, Adrià, alguna cosa més sobre el tema? No, jo he acabat, Pau Balada. Recordar, com deia el Mener, que poden seguir votant. Sabem fins quin dia? 29 de novembre. 29, que és quan es presenta la gala del Barça. Sí. El Liceu, que no ens han convidat. No, sí. No us han convidat? Sí, m'han escrit abans de... Ah, abans d'arribar... No l'he explicat encara. Volia fer un plan sorpresa. Si podeu portar un mesú, a mi no m'han convidat. Vull dir que sí, teniu un mesú. Els hi preguntaré ara al sortir. I ara sí, anem al que és la teca, no? Sempre dic això quan anem a parlar del que és el Barça, purament sobretot el Barça ara de Flick. I és que torna al futbol i el de debò. S'acaba l'aturada de seleccions i, com deia el Massaguer, ha estat ja l'última d'aquest 2024. Fins al març no tindrem una altra. És així, Álvaro? Corregim-me si m'equivoco, perquè si no seria un puto drama. En fi, pel que fa als de Flick, recordar-vos que dissabte que ve anem a Camp del Celta, anem a Balaïdos i després tenim el dimarts següent, que crec que és dia 26, si no m'equivoco, un Barça-Brest de Champions a casa, a Montjuïc. Ràpidament, vosaltres com plantejaríeu els partits? És a dir, aplicaríeu rotacions? A quin partit? I amb quins jugadors? Com va la cosa? Lúria. No sé què diuen els excels de Hansi Flick, però no faria invents a Balaïdos, per exemple, perquè... O sigui, reafirmes, doncs, que sacrificaries abans una peça clau al dia Brest, del Brest? El Brest. Ah, però... sí, el Brest, saps com va la Champions? Va amunt, però jo crec que a la Lliga no podem despistar-nos. Sí, jo també protegiria Pedri o Olmo, un dels dos mínim, a la Champions. I allà posaria Fermín, Gavi, el que sigui. Però juguem primer a Balaïdos. O sigui, per mi, si arriben a Balaïdos hem d'anar amb tot, a Brest hem d'anar amb tot i ja descansaran el següent. Jo li volia preguntar a la Marta, però crec que em dirà que sí, perquè ja tinc clar que era el seu jugador d'aquesta plantilla. És el moment perquè Gavi sigui titular a Balaïdos? No. No? No, Gavi, a poc a poc. Però 30 minutets, potser? Sí, a la segona part. El que ve jugant fins ara, doncs sí. No, és que jo amb això de la lesió de Gavi jo vaig molt a... Mira, el documental... Vaig pensar en documental. El documental de Gavi del Barça One està molt bé. Ah, sí. I em vaig emocionar. No, jo Gavi a poc a poc, perquè a mi aquesta, jo cada cop que li fan alguna cosa i cau penso, ai, pateixo molt, aleshores no. Jo crec que ha d'anar amb tot, a no ser que hi hagi lesions o algú estigui, que sé, que li faci mal alguna cosa, amb tot, a tots els partits, ja les rotacions ja vindran, hem d'anar, jo soc molt així, molt, sí, anem no, a fondo. Si venim d'aturada, a priori... Sí, jo crec, clar, a no ser que avui hi ha la desgràcia de que crec Rafinha, que Cobercí, Lamin i no sé qui més, ai, no, Lamin, Pedri sort, i no sé qui salva, són però, titulars. Pedri Casado potser que també? Sí. Jugarà, Casado. A no ser que vinguin tocats, que pot passar, amb tot. Sí. S'ha d'anar amb tot a la Lliga i a la Champions. La Copa ja la veurem, però sí. Venen festes d'aquí a poc, no? Al final que apretin, com tothom, al final mentalment tu enfoques sí, l'any fins com, a finals sí, de desembre. Sí, però l'últim mes... Holdeamos hasta enero, niños. No, però cada cop l'aturada del gener és més curta, eh? Amb la nova Champions crec que és, ja només... Però aquí no hi ha el Happy Day que fan allà... El Boxing Day. Ja, però no hi ha el Boxing Day, però ara estarem jugant el, no sé si el 4 de gener o el 3 de gener estem jugant... Jo estic d'acord, igualment. I després hi ha la Copa del Rei. Que entrem... Allà sí que... Però també hi haurà la Supercopa. Per mi, Chesney hauria de jugar a Balaïdos. No. Sí? No, I és sisplau, el dia que tinc en Iñaki Peña al Fantasy, no me jodes, eh? No passo, Iñaki Peña no ho està fent tan malament. És horrible. És que si el treus ara, llavors quina credibilitat li dones? Clar, no, t'has de creure fins al final. Ja, però és que... Bueno, ja t'entenc... És que el problema és que el dia gran... O el problema, no, perdona, és un problema. El dia gran, va fer un partit. Dos dies grans va fer un partit, va fer dos partides. Però ara ho està fent millor que la temporada passada. Era un drama, la temporada passada va ser horrorós. El seu pitjor moment ha estat aquesta temporada, l'inici d'aquesta temporada, just en la lesió de Ter Stegen. Jo crec que va ser inclús pitjor que l'any passat. Jo crec que Chesney l'està ajudant molt en els entrenaments i tot. Jo crec que li ha anat molt bé. Està sortint més, no sortia mai. Surt, Iñaki! Però surt molt malament. O sigui, però surt. Ja, però sense cap mena de confiança. Ja, no sé. Ha guanyat una mica de confiança. No és un porter de nivell Barça i no és un porter amb el que al mes d'abril, maig... Et pugui jugar a les castanyes. Però porta l'escut al pit, que el protegeix el cor, llavors va tirant. Sí. En qualsevol cas, tot això són pronòstics.
I vull continuar, però mira, vull també recuperar una de les preguntes que comentàveu abans amb el tema de quina actriu seria, qui ho dirigiria. Si es fes una pel·lícula o sèrie del Barça de Flick, o sigui, sé que parlàveu de qui ho dirigiria i tot, sí, el rotllo, ficcionant-la, no?, i inventant-se totes les maneres de vestidors, històries personals, mogudes internes, per tu, qui hauria d'interpretar Hansi Flick? Ho tenim molt clar nosaltres, eh? Per això ah, tu... sí, ho teniu clar? Sí, sí, sí. Ostres, qui hauria d'interpretar Hansi Flick? Sí, no hi és la Júlia Sabata, però hi ha un actor en qüestió que ja defensa que s'assembla moltíssim i estic molt d'acord. Ostres, americà? Sí, de fet, candidat, et puc donar una pista. Vale. Sí. La seqüela d'una de les pel·lícules que protagonitza s'ha estrenat fa res. Russell Crowe? Sí, sí, no, sí. La mirada no tenyida de blau. Sí, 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 sí. I és que ara Russell Crowe està com... Mira, feliç, no? Diguem jo crec, que estava feliç. Jo i crec en que si bastant. Russell Crowe està en un... Es pronuncia així, Russell Crowe? Sí, es, està en un punt i Hansi Flick està en un altre, jo crec que l'Àlvaro Massaguet serveix per tenir un punt intermig, que és el que connecta aquestes dues punts. És la línia que uneix els dos punts, l'Àlvaro Massaguet. Sí. És a dir, compreu bastant tu també, Pau Miller? Sí, 100%. T'he d'ensenyar una fotografia, jo crec que ho compreu. Sí, després m'ensenyar una comparativa. Ho entenc ràpid. Si amb quatre, sí. Si surti Xavi, seria Michael Scott, segur. Sí, 100%. Sí, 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 senyor, sí, senyor. T'ho compro, t'ho compro, 100%. I si surten els jugadors del Barça, com Iñaki Peña, doncs tindríem a Harry Kirton, fin de Peaky Blinders. Avui porto una secció on compararé l'11 del Barça d'aquesta temporada amb actors. Música tranquil·la, triga una mica en començar. Ui, la guitarra... No és un 1x1 a l'uso, no sóc l'Albert Bermúdez, jo vinc a fer una mica de tertúlia, que parlem. Oh, debatim. Però, bueno, el que he fet és portar un 1x1 als jugadors del Barça comparat amb actors. No porto actors propers, o la majoria no són actors propers, són actors molt famosos del mundo de Hollywood. Així que, bueno, hem començat amb el primer, Iñaki Peña, seguim amb el següent. Koundé. Omar Sy. Normalment, els francesos no agraden a ningú, però en aquest cas, els dos s'han guanyat al públic a base d'actuacions destacades, un carisma il·limitat i una capacitat de reconversió elevada en cada actuació. Compres? O sigui, físicament no, gens, no, físicament però gens. Sí, sí, la descripció m'ha agradat. Sí. Sí, a més, tenen aquest flow, no?, que Condé sempre vesteix tan bé. M'agrada. Físicament no és Osuna, però està bé. Que sí. A mi m'agrada Condé. Bueno, Cobercí. Paul Mescal. Són dos dels personatges del moment. Cada actuació que fan supera l'anterior i estan agafant molts números per ser la cara visible de la indústria durant molts anys. Sí, m'agrada molt Paul Mescal i m'agrada molt Pau Cobercí, o sigui que te'l compro. Íñigo Martínez. Viggo Mortensen, o Aragorn. No sé si comparo amb el personatge o amb l'actor. Veterania, idees clares i un referent per tothom qui el rodeja, tot i no ser sempre el protagonista de la pel·lícula. Sí, i estan els dos molt bons. És el meu comentari de qualitat. Per mi ja voldria Íñigo Martínez assemblar-se a un 50% a Viggo Mortensen. Jo no sé qui és l'altre, però l'Íñigo Martínez està bastant bo, no? Viggo Mortensen és... És l'Aragón, tio. L'Aragón del Senyor dels Anillos. No, però és que jo... Soc de Harry Potter. Ah, és el de la fletxa? No. És l'Orlando Bloom. És l'Orlando Bloom. Anem al següent. Valde. Jaden Smith. Al principi, sí. Al principi tothom ens pensàvem que teníem davant un prodigi, però amb el temps només han fet que crear-nos dubtes. Jo espero que les carreres d'un i altre siguin diferents i confio en que el prime de Valde està per arribar. A mi m'agrada molt Alejandro Valde Martínez. Sí, s'assembla molt al Spider-Man, al Miles Morales. Això ja li han dit. Wow. Sí. Ja li han fet bromes sí, ja al CM del Barça. Oh, sí, que sí, bona. Compro. Va. Never say never, com el Jaden Smith. Marc Casado. Àlex Moné. Irrupció totalment estel·lar en la seva primera actuació a la gran pantalla. Esperem que la carrera de Casado segueixi una línia més ascendent que la del seu homònim actoril. Això anava potser... a dir. És molt important, potser això. Potser acaba calb com el lleó, també. Pobret. Pedri. Timothée Chalamet. Qui és que sé? Qui és que sé? Fins elegants i amb molta classe, però amb temporades de menys brillantor per culpa de la sobreexposició que pateixen. Amb dos destinats a ser el número 1 en lo seu durant molts anys. Sí, sí. M'agrada més Pedri que Timothée Chalamet, però sí. Sí. Pots tombar alguna opció, si vols. Sí. No, clar, o donar segones opcions. Estàs fet per aquesta secció, però sí. Sí. Cada dia, vale? M'agrada molt, També els dos tenen... Bueno, no, és igual. Una cosa, és igual. No, és a dir, també està molt bo? No, perquè és molt petit, Pedri, però... No, és major. No, té 21 anys. Sobrats. Però per qui és com si tingués... Sobrats, aquí sí. El tama, jo no faria cap documental. Gavi. Gavi. Compte, eh? Tom Holland.
Esperit de protagonista en totes les seves actuacions des de l'inici de la seva carrera, sempre a l'aventura i amb molt poca por. Un carisma il·limitat que fa que el públic els tingui un carinyo enorme. També espero que li vagi millor la carrera que a Tom Holland, que el pobret no està triant bé les pel·lis. Però no li va malament. Però no les està fent gaire bones, eh? Per de... Bueno, Spider-Man és debatible. De però... sí. Es va fer Uncharted, potser? Espero que ara, sí, espero que ara remunti. Uncharted és la del Nolan, no? Mira que el videojoc mola, que flipa. És horrorosa, sí. Olmo. Bueno, volia seguir amb Gavi, però vale. Olmo, Álvaro Morte. Álvaro Morte, el professor... A la Casa de Papel. Ah, vale. Sí. Havien estat en un segon pla durant l'inici de la seva carrera, però una gran actuació els ha fet saltar als grans escenaris i acudejar-se amb els millors del món en lo seu. I físicament idèntics. Sí. Sí, físicament són, sí, molt són iguals. Iguals, vaja. Rafinha. Javier Bardem. Molts cops han sigut actors secundaris de la pel·lícula, però han tingut facilitat per assumir rols de protagonista quan han sigut necessari. Sí, no m'agrada Javier Bardem, però potser és com amb Rafinha, que no m'agradava i després m'ha acabat agradant. O sigui, encara hi ha esperances perquè m'agradi Javier Bardem. Lamin. Zendaya. Tothom es reconeix com la principal estrella jove del panorama. Se sap que poden acabar la seva carrera en un grau molt alt de l'escala de... De Best ever. The Goats. Sí, sí, sí. No me l'esperava gens. M'agrada molt la minya. Lewandowski. Leonardo DiCaprio. Ha estat físic envejable per la seva edat, però amb certa tendència per estar rodejat de joves, que es fa una mica estrany. Oh, accurate. Sí, la Lewandowski no estaria molt contenta, però sí. Doncs fins aquí a l'1x1 comparant els jugadors del Barça amb actors de l'actualitat. Com sempre, si la gent té altres similituds amb actors, sí, actrius, etc., que ens ho deixi als comentaris, però que deixi la justificació, perquè el curro està mal que ha fet l'Àlvaro, i a mi molt m'ha convençut per complet, perquè jo sempre pensava en algú que fos molt lleig, sap greu per ell, però ràpidament pensava en algú molt lleig i no amb Álvaro Morte. Hem d'anar per feina, i ara, Meller, vaig amb tu, i és que no ho he tret abans perquè m'has comunicat que hi ha una exclusiva. Correcte. I també, aprofitant que la Marta és aquí, i no és casualitat això, m'has dit que l'exclusiva és sobre el Barça i que té a veure amb el món del cinema i les grans produccions. És que és molt fort, és que Marta, t'he fet una feina que aquesta setmana viuràs d'aquesta secció que he fet. Tinc una exclusiva superimportant. Sabeu què és Barça Studios? Sí. Doncs el famós Barça Studios. El que és la famosa estafa piramidal. La famosa estafa piramidal de Joan Laporta. I aquí també tenim sort que Joan Tamayo no... El Joan Tamayo. El seu germà. El seu germà. El germà del Tamayo. Dark Carles Tamayo. Doncs m'he enterat que no només és una estafa piramidal, sinó que estan fent contingut de veritat i ser les pròximes tres estrenes. M'han esperat quines són les pròximes tres estrenes que tindrà Barça Studios i que traurà les grans pantalles. Voleu saber de què va? Sí, endavant. Així que la primera que farà el Barça aquest any és un títol molt esperat i ara escoltarem la sintonia de la pel·lícula i ràpidament veureu de què va la pel·lícula. Molt reconeixible. Perquè ha arribat la segona part de Gladiator, però aquest cop es titula Gaviator. No us vull fer molt spoiler perquè és una estrena imminent, molt esperada, però jo us puc imaginar de què va. Doncs el jugador del Barça, Gavi, és el nou gladiador d'aquesta pel·lícula i com a gladiador haurà de sortir a lluitar al Coliseum. El Coliseum aquesta vegada és el nou Bernabéu, ja que gràcies al meravellós terra retràctil que ha instal·lat Florentinos Pérez Maximus es pot treure la gespa i posar sorra convertint el terreny de joc en una espècie de plaça de toros medieval. En aquesta pel·lícula, Gaviator haurà de lluitar cos a cos contra tots els jugadors francesos que ha fitxat Florentinos Pérez Maximus en els últims dos anys. I, spoiler, Gaviator porta els cordons sense lligar i tot i així els matarà tots a cops de cap. Gaviator. Aquesta és la primera pel·lícula, amb ganes de veure-la. Moltes. Serà un èxit a la gran pantalla. Doncs la segona no es queda curta, perquè es presentarà aquest Nadal en un format molt nadalenc, que segur complirà les sales de cine, vendrà moltíssimes entrades i, si ens va bé, ens ajudarà el Barça a tornar a la regla de l'1-1, gràcies a tantes entrades que vendrà. Escoltem la banda sonora, que també és molt reconeixible. Correcte, es tracta d'una adaptació de la famosa pel·lícula Willy Wonka i la fàbrica de xocolata, però aquesta vegada es diu Flicky Wonka i la fàbrica de canteranos. En aquesta adaptació repetirà la història de la primera pel·lícula en la qual un nen es menja una xocolatina i guanya una entrada daurada per visitar la fàbrica, però aquesta vegada la fàbrica no és de xocolata, és de nens de la pedrera. I el nen que visita la fàbrica és Frenkie de Jong, un nen holandès. Un nen holandès que somia en conèixer la fàbrica de joves promeses del Futbol Club Barcelona. En Frenkie troba un tiquet daurat dins d'una xocolatina i tot l'entorn assumeix que es tracta d'un escollit. Quan en Frenkie arriba a la fàbrica de joves promeses, coneix el propietari de la fàbrica, que és Flicky Wonka, un alemany xiflat que té explotat a desenes de jugadors de 16 anys, molt, molt baixets, amb noms acabats a mi, com Gavi, Pedri o Covarsí, a qui anomena Umpa Lumpas, i qui obliga a pressionar-li a tirar la línia del fora de joc.
Ràpidament, Frenkie se n'adona que la fàbrica és un lloc meravellós, però que ell no està fet per quedar-s'hi. Doncs no té res en comú amb els Umpa-Lumpes, que tenen noms acabats a mi i saben pressionar-lo. I, molt trist, Frenkie de Jong i el seu turmell disfuncional abandona la fàbrica de canteranos, emprenen el seu camí de tornada cap a casa, que és el Manchester United. I a l'última escena, en un gir de gran dramatisme, el nostre protagonista Frenkie de Jong és atropellat de forma salvatge per un tram conduït per l'Ada Colau, qui mira a càmera, somriu i diu: "Hem connectat el tram de Glòries a Verdaguer i ara també de Verdaguer la fàbrica de canteranos." I aquí s'acaba la pel·lícula. Història. Si això no omple les sales de cinema... Aquesta és d'Òscar, directament. Jo crec que... 100%. I porto una tercera. Una tercera, que ja amb això acabem, que és també una nova estrena de Barça Studios. Ha anunciat Barça Studios que és tan important aquesta pel·lícula que ha reunit a Teràpia de Xoc, perquè no és una pel·lícula, és una sèrie, per tocar aquesta sintonia. No, home, no. A veure què fem aquí, No. Terreny pantanós, no. En aquesta nova sèrie anomenada de Polseres Blaugranes, Pedri patirà la seva lesió muscular número 25. La seva família, per donar-li una mica més de dramatisme a la situació, decideix rapar-lo al zero, cabell i celles totalment rapades, i tallar-li una cama. També per donar-li com major dramatisme a la lesió muscular. Quan en Pedri ingressa a l'Hospital del Barça, forma un grup d'amics que l'acompanyaran en tot aquest procés, format pels jugadors lesionats del Futbol Club Barcelona. I aquest grup, com a la sèrie original, cadascú té una funció i un rol. Sí. El líder del grup és Dani Olmo, que no necessita rapar-se perquè la natura ha fet el seu propi camí. És el guapo, oi, Dani Olmo? El segon líder, que seria el líder si el líder no hi sigués, és Araujo, perquè mira, l'han nominat. Si alguna cosa té. El guapo és Marc Bernal. Sí. Vale. Es veu que és menor, no? En compte de... No? La noia és Alexia Putellas. Vale. Que s'estava encara aquí, en aquest moment que van gravar, s'estava recuperant dels creuats. Sí. El llest és Andreas Christensen, perquè en el País de los Ciegos el tuerto rei. Això és així. I l'imprescindible és Ansu Fati, perquè ningú entén molt bé per què està allà, però... Exacte. En coma. I qui està a la piscina, llavors? L'Ansu Fati. Sí, ja es cau. El veig a la piscina, eh? I al final de la sèrie entra un nou metge a l'hospital que es diu Antoni Benages i tot es complica una mica. No! Sort que no és Antoni i ens hem salvat. Així que aquests són els tres grans títols que s'esperen fins a final d'any, però també he fet una mica de feina d'investigació més, molt ràpid. He descobert que hi ha algunes idees com més en una fase més inicial que també s'estan treballant. La casa en flames, sobre una família catalana que se'n va de cap de setmana, però aquesta vegada la família és en Piqué, Shakira, la Clara Chia i les criatures que van tots de cap de setmana a la Cerdanya. Els més perjudicats, els nens. Exacte. Sempre. En aquesta pel·lícula no sona cap cançó Manel, sona Felices los Cuatro de Maluma. Tota l'estona, eh? L'última que m'he enterat és que també volen copiar la pel·lícula del 47, la famosa pel·lícula de com un conductor d'autobús va aconseguir que la línia 47 arribés a Torre Baró, però en aquesta adaptació el conductor és Xavi Hernández, qui aconseguirà portar el concepte de plantar l'autobús a Barcelona i guanyarà una lliga on ens dedicarem a defensar 1-0 tota l'estona amb 7 tios tancats a darrere. Peliculón. Barça Studios. I com ho vam celebrar, eh? Hòstia, doncs amb aquestes propostes... quina és la que més compres, Marta? La de Flicky Wonka, m'agradat molt. Ho sento, però... Perquè tinc un odi profund a Frenkie de Jong. Aleshores, tot el que sigui Frenkie de Jong patint em sembla molt bé, però Polseres Blaugranes trobo que també té un llarg recorregut, perquè doncs, la ciutat... I ja ves, depèn de com vagi moltes... la quimio, no? Però sí. Poden entrar i sortir, no? I es pot, saps, pot haver-hi molta cosa entre, saps, molts lius de ara jo m'enfado amb tu, ara som amics, ara no sé què, això està molt bé. Això sempre agrada a Catalunya. Agrada molt, sí. S'enfaden amb Gavi perquè mai va visitar-los, perquè ara ja ha passat la seva mare. Ara ja no hi és. A mi Gavi Aitor m'ha fet molta gràcia. Sí, és que per naming, per naming... El naming de Gavi, i me l'he imaginat. Aviam, per naming, per naming... Flicky Wonka. Mare de Déu. Doncs amb aquestes propostes em sap molt de greu comunicar-vos i comunicar-te a tu, Marta, que hem arribat a la part final del programa. Toca acomiadar-se, així que sisplau, Xavi, que vagi sonant el Bisbal. Ha estat de debò un veritable plaer. Com t'ho has passat, Marta? M'ho he passat molt bé. Llàstima que no sigui més llarg, això. Ara m'hi quedaria. Estem bastant d'acord, crec. T'has convidada sempre que vulguis. Moltes gràcies. Sempre que m'hi convideu, vindré. Si la narrativa arriba a bon port... Home, i tant. Analitzem... Escrivim guions, fem guions. Us faré updates de com van les obres del Camp Nou. Has de fer una crítica, eh? Has de fer una crítica demà, com una crítica de contingut audiovisual i tal. De com és el... Hòstia. I fot-nos la canya que calgui, eh? Aquí no... Demanaré el Nació Digital, a veure si m'ho compro. Perfecte. Perquè com que escric allà, digue a veure... Sisplau, i que ens donin canya, que calgui.
A tots vosaltres, mil gràcies una setmana a més. A tu per existir, tio. Sabat, a la setmana que ve, segur que sí. Sí. O sigui, i el tema de l'agafada, això és per la gent que ha aguantat des de la intro fins al final. És que la setmana passada el Pau Meller, en un discurs preciós, comentava que no tenia cap mena de sentit fer el 101 sense ella. I és que avui no hem vingut, fet hem fet el 101 sense ella. Però, ei, el 102 sí. Sí. Ara sí. Li enviem un petó des d'aquí. T'adorem, Júlia, cuida't. 5. Dit per això, estimada audiència, comenteu-nos totes les qüestions que han sortit del programa, perquè jo m'ho llegeixo. És un exercici que m'agrada fer i realment... Enriquidor. Aprengui... Ets com Xavi Hernández, que s'ho llegia tot. Segur. Sí, però està molt atent no, tot, no em rintintint. Xavi Hernández ho feia per dir. La, però no té esquizofrènia. El Pau Balada. Correcte, jo ho faig per humor i el que critica dic... Ah, i segueixo amb el meu. En qualsevol cas, seguiu-nos, no pel carrer, sinó a les xarxes, etcètera, etcètera. Ens veiem la setmana que ve, si Déu vol, i recordeu, ara i sempre, puta Real Madrid. Madrid. I puta Renfe. Para tus juegos yo no soy, de otros brazos yo me voy.